Doncs que he presentat a l'Ajuntament d'Olot doncs, un conjunt d'esmenes i al·legacions sobre l'ordenança de convivència via pública, perquè bueno, considerem que alguns dels continguts que hi ha en aquesta ordenança doncs, són motiu de, o de ser modificats o de ser suprimits. I llavors, doncs, per això des de la CUP de Garrotxa doncs, considerem que hem de presentar aquestes esmenes i aquestes al·legacions. Aquelles que fan prohibició a la possibilitat de jugar en via pública o al fet de que, per exemple, es consideri la mendicitat com un ús inadequat de la via pública, també. No? També n'hi ha d'altres, com és el fet de que s'està prohibint fer necessitats fisiològiques en els espais públics, però no s'han adequat als serveis públics perquè les persones puguin fer aquest tipus de necessitats, només es sanciona aquest fet. I així doncs, també doncs, d'altres al·legacions que presentem, perquè és una norma que bàsicament el que fa és prohibir i sancionar. No? Llavors estableix unes normes de convivència i de l'utilització de l'espai públic com una imposició per part de l'Ajuntament sense que hi hagi hagut un consens entre el conjunt de la població de la nostra ciutat ni un procés participatiu obert perquè tota la gent pugui de la seva. No? Nosaltres des de la CUP Garrotxa considerem que qualsevol norma que afecti a la convivència o que vulgui regular la convivència i que vulgui també establir què es pot i no es pot fer en l'espai públic, a la via pública, doncs hauria de ser motiu d'un procés de participació, la gent hi pugui dir la seva i intentar establir una mena de consens entre el conjunt de la població per definir aquestes normes, no? Perquè si no tot es fa en base a la imposició i a la sanció. No? Nosaltres considerem que la mendicitat té la seva arrel, el seu origen, en qüestions econòmiques que afecten a les persones i que cap persona està exempta de poder en un moment determinat veure's abocada en aquesta. No és una qüestió de sancionar allò específicament i posar-li una multa i per tant s'ha acabat el problema. S'ha d'anar a l'arrel del problema i l'arrel del problema és que les institucions públiques han de vetllar pel benestar general i per tant doncs, intentar primer solucionar les situacions d'aquelles persones que es puguin trobar en aquesta mena de problemes i després intentar evitar que la resta de persones es puguin veure abocats. I per tant nosaltres el que proposem després és que s'elimini la mendicitat com un ús inadequat de la via pública i que l'Ajuntament prengui les mesures que estiguin al seu abast per ajudar aquelles persones que s'hi troben i evitar que la gent que està en possibilitat de risc i de caure en aquesta situació doncs, hi puguin caure. És paradoxal doncs, que una persona que no té recursos econòmics acabi siguent, i que per això està al carrer, doncs acabi siguent sancionada, no? Econòmicament, tot i que la llei, tot i que l'ordenança permet la possibilitat d'establir activitats commutadores, que s'han de prestar servei en benefici de la comunitat, aquesta persona en tot cas seria motiu de sanció. I no és el fet que sigui una sanció econòmica o que s'hagi de veure obligat a prestar serveis en benefici de la comunitat. No, seria agressió que una persona que està patint una situació com aquesta doncs hagués d'acabar prestant serveis a la comunitat perquè no pot pagar les sancions. Curiosament, que aquesta gent suposo que el que necessitaria és poder trobar una feina i poder començar a donar els passos per intentar doncs, reconstruir la seva vida en uns paràmetres doncs, més o menys de normalitat. No? I per tant, ni tan sols el fet de que pugui prestar aquests serveis en prestació de serveis, vull dir, que pugui commutar la pena la sanció econòmica en prestació de serveis, doncs té cap mena de sentit. És en si mateix el concepte de que sancioni aquest tipus de comportaments, o sigui, que sancioni aquest tipus de situacions, penso que és bastant lamentable. Una partida d'aquesta mena pot significar una despesa, efectivament. Vull dir, és també una despesa la instal·lació de radars, és també una despesa totes aquelles mesures que puguin anar en el sentit de poder aplicar aquesta ordenança. Per aplicar aquesta ordenança, tal i com està avui conceptualitzada, es necessitaria una despesa. Ja sigui la contractació de persones doncs, que estiguin vigilant o la instal·lació de càmeres o un seguit de coses. Jo no ho sé, vull dir, nosaltres malauradament no tenim accés als pressupostos de l'Ajuntament perquè l'Ajuntament, l'equip de govern, considera que no ens ha de donar accés a aquests pressupostos fins que estan aprovats i per tant doncs, en aquest moment no podem dir sobre quina partida i el que no podem fer és demagogia i dir que es baixin el sou o que faci una cosa o faci una altra. Vull dir, clarament primer s'hauria de veure la quantitat que s'està fent referència, que tampoc creiem que hagi de ser molta, i després a partir d'aquí doncs, establir doncs, aquesta prioritat, però en aquest sentit la gent, vull dir, ha de poder també participar en l'elaboració d'aquests pressupostos, perquè si la gent participa en l'elaboració d'aquests pressupostos
pisos, el que acaba produint-se és que precisament la gent acaba detectant necessitats com el fet de que no existeixen lavabos o com molts altres fets, i llavors aquestes actuacions es porten a terme, es poden dur a terme prioritàriament enfront d'altres, que segurament doncs, implicarien una despesa que en un moment determinat com aquest s'ha d'intentar racionalitzar més, que no, això no vol dir retallar, de fer un ús més responsable dels diners de la funció pública. Bueno, també hem establert, també hem introduït una esmena en el text perquè doncs, es contempli la possibilitat de que totes aquelles mostres, bueno, d'aquests comportaments, d'aquelles conductes que inciten a l'odi religiós o racial, així com aquelles conductes de caire feixista que es mostren a la nostra via pública o en els espais públics, doncs puguin ser motiu de sanció i que en aquest cas sí que considerem que s'haurien de prohibir perquè atenten a la convivència i la cohesió social. Així com, per exemple, la difusió de rumors que afecten els col·lectius d'immigrants i tot un seguit de comportaments doncs, que es basen en un seguit de prejudicis envers d'altres comunitats, ja sigui per la seva procedència, pel color de la seva pell o per la religió que professen. I en aquest sentit doncs, hem presentat una al·legació perquè l'articulat de l'ordenança sigui més contundent en aquest sentit. Una altra també modificació que proposem és el fet de que la policia municipal no només tingui una funció de caire sancionador, com es contempla en l'ordenança, sinó que prèviament a qualsevol sanció de caire econòmic, la policia faci accions de mediació, informatives, de caire pedagògic i educatiu, per informar les persones doncs, que possiblement aquell comportament o aquella conducta no és adequat en la via pública, tal com ho estableix l'ordenança, i que també doncs, faci de mediació, que ja ens costa que ho fa, però encara molt més com a element previ per qualsevol sanció econòmica. I si veiem doncs, que totes aquestes accions doncs, no permeten solucionar el conflicte o revertir la situació, doncs aleshores sí que seria més o menys lògic establir una sanció, no? Però una sanció també que es pugui prestar no només, que es pugui no només pagar econòmicament, sinó que també es pugui prestar en hores de prestació de serveis per la comunitat, en benefici de la comunitat, no? I per això també hem demanat en una esmena doncs, que es faci una quadra d'equivalències entre les hores que s'haurien de prestar i les multes, perquè només es contempla la possibilitat de pagar únicament les multes. No sé si...